L'últim cop que els meus veïns estudiants m'han convidat a menjar, m'he hagut d'empassar la seva especialitat, pizza congelada. Avui els hi duc jo i farem pizza de pastrami i burrata. Anem a confitar tomàquets. Farem tomàquet confitat a partir d'un tomàquet sec. Veieu? Això és com si fos una pansa de tomàquet. N'agafarem 6, 4... Bé, de fet, en farem més i ja posats a fer, els faig tots. Un bitxo. Posarem romaní, un all aixafat i la farigola. Tot això per aromatitzar. Aquí l'all. Ho cobrirem amb oli i a partir que es comenci una mica de farigola, a partir que es comenci, veiem que es comença a escalfar i comenci a confitar, que vagi fent, deixarem el foc al mínim i el més important és que en 10 minuts ja n'hi ha prou. Oli de confitar. Vinga, i en un bol. Agafo el bol i poso la farina, un pols de sal. Anem a fer aquesta massa. Aquesta massa ha de... ha de reposar molt perquè ens quedi suficientment esponjosa. Posarem el llevat. I aquí, mireu, tinc massa mare del meu forner. I he demanat, veieu? Olor de forn. Posem l'aigua, comencem a amassar i després hi afegiré just la massa mare. Un moment aquest que ja tenim com una primera pasteta, que la farina se'ns va separant, ja queda tota junta, i afegeixo la massa mare i ho vaig sumant tot. Més o menys hem d'estar amassant uns 15 minuts. Tot i que hem posat llevat, no n'hem posat molt, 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 perquè la massa mare ja ens fa de llevat. A part que quan és una fermentació pròpia, sense un llevat, és molt millor digestivament. Una vegada ja veiem que això es comença a desenganxar, ja puc començar a amassar aquí. Ara, de moment, això encara és trencadís, veieu? Però de seguida veureu que ens queda molt elàstic. Ja no es trenca, o sí que es trenca, però quan es trenca torna, veieu? Fem la boleta, i una vegada tenim la boleta, doncs l'emboliquem. Emboliquem aquesta bola. Així. I ara la conserva, ja ho tenim fred, i el que anirem fent és passar-ho. Primer passaré el bitxo, tot el tomàquet i les herbes. Ho deixaré dins perquè això continua agafant sabors i sobretot hidratant-se, veieu? Han recuperat, doncs, això, la vida. Ho portarem tot a la nevera, per això, i ho deixarem, almenys la massa, 48 hores. És molt, molt important tot aquest procés que li fem de fermentació a la massa. Vinga, rento les mans i tot això a la nevera. Bé, poso això aquí al mig. Teníem a fer la salsa de tomàquet, que no és més que aquesta reducció d'un tomàquet amb cosetes, amb espècies, perquè no hi posarem oli. Llavors ens redueix, ens cou i ja sabem, en 5 minuts això ho tenim. Posem el tomàquet aquí, que comenci a reduir-se. A reduir-se, a coure's. Posarem una, dues cullerades de pasta de tomàquet. Això ens hi donarà molt més sabor de tomàquet, més textura, i a més ajuda a contrarrestar i a que quedi un punt més dolç. I ara de seguida ho trec i incorporaré el pebre vermell fumat, que és dolç. I ho faig fora del foc, que no ens amargantegi. Es pot coure una mica, si volem, però no massa, perquè si es crema, doncs això, amarganteja i es fa tot malbé. Vinga, això és la cuina de després de 2 dies. Què ens ha passat? Ens ha expandit, ens ha quedat com això, veieu? Ens ha quedat aixafat, evolucionat, és viva. És molt graciós.
Vaja. No sé si ho és molt, però a mi me'n fa molta de gràcia. I aquí tenim els tomàquets. El que sí que faré és agafar ja el paper sulfurat i me'l posaré aquí. I anem fent la forma de la pizza. Això vol dir que el farem rodó. Anem estirant. Ja ho tenim, això. I ara el tomàquet el posarem just al mig. Agafarem el tomàquet allò. Farem servir més o menys uns 6 talls. L'oli que ens quedi a sobre és igual, ja va bé. Mireu com s'ha hidratat, eh? Com està ara de molsut. Serà un oli una mica picant. 4, 3, falta un. Bé, i aquest, doncs això, es pot conservar durant molt temps. I ho tallarem a mida mossegada, com que són força grossos, en 3 trossets. Jo reconec que hi ha hagut una feinada i que són 48 hores, però val la pena fer una pizza feta. Llavors, si tu et fas massa, te la pots acabar congelant i fer-la servir quan vulguis. Això sí, val. Vinga, això ho reparteixo una mica. Doncs per això, perquè les masses congelades s'aguanten bé, es poden tenir el temps que vulguis, això sí, ben tapades, que no es cristallitzin, i les deixem descongelar a la nevera. Posarem morenga, però no pas seca, sinó fresca. I aquí, la burrata. Això de la burrata és una mozzarella que li afegeixen una nata a dins. És com si fos una carmanyola de nata, però la carmanyola es menja perquè és una mozzarella. I és molt fresca. Tota la pizza aquesta està inspirada en una que em va fer el meu amic Nicola en el seu restaurant. I que, va, ja he acabat versionant o mig versionant, però em va semblar molt bona idea. La posarem aquí al mig. I aquí el pastrami. Això és un embotit de vedella. Veieu que porta espècies i després està fumat. Una vegada ja en vam fer de pastrami. Aquest és comprat, no és fet, però és... Mireu, que tendre, com té tota la gelatina. Farem uns talls, com més prims millor. Posem aquí. I això que farem ara és molt i molt important. El forn està molt calent, al màxim. Però dins hi ha la safata. La safata ha d'estar calenta, també, perquè així, quan hi posem la pizza a sobre, ja comença a coure, es cou des de baix. I això és una cosa que les pizzeries sempre fan amb aquells forns de pedra, directament ho tiren i per això es fa tan de pressa. El que passa que també les temperatures són molt més altes. Però la pizza el que no pot ser és que tingui una temperatura baixa, no. La baixa temperatura, que ha anat bé aquí, no va bé aquí. Aquí, ràpid, això ho poso aquí. La pizza a sobre. I ràpid al forn. Això en 15 minuts ja ha d'estar fet. Mireu això. Sembla aquí a sobre. I ara, mentre s'acaba de refredar, hi posarem els créixens aquests morats. Això, si no trobeu créixens, hi podeu posar ruca, per exemple. Oh, quina bona olor. Una mica d'oli d'oliva. Aquí jugarem una mica els equilibris, allò que us deia de la pala. Aquí, l'aquí. I mireu quin aspecte. Quina cremositat té. Tallem un tall aquí. Clar, ara quan els hi portaré... Bé, els hi faltarà un tallet. On he pogut estar? Agafem tot el tall de pizza. Mireu això, eh? Oh, farem la pinça. Brutal.